Avui s'ha obert el trànsit al pont d'Artà, que va quedar destrossat per les torrentades d'octubre. 5 mesos després s'ha recuperat la normalitat i els conductors ja no necessiten el pont militar, que es va instal·lar de manera temporal per enllaçar la badia d'Alcúdia i Artà. I a Palma, el Tribunal Suprem no ha admès a tràmit el recurs que va presentar el govern a l'acord del Tribunal Superior, que considerava vàlida la llicència per urbanitzar les Fontanelles. Avui, hora baixa, l'Ajuntament analitza com queda el projecte per construir-hi un centre comercial. Bon dia. El tiroteig patit per una tripulació d'Air Europa a Caracas obliga la companyia a no deixar dormir els seus treballadors a la capital veneçolana, tot arran de l'intent d'atracament a la tripulació. Quan anaven de l'aeroport cap a l'hotel, motoristes armats intentaren aturar la furgoneta amb què viatjaven per robar-los. L'atracament frustrat va acabar amb un tiroteig amb personal de seguretat de l'hotel. Un dels tripulants afectats és resident a Mallorca. A partir d'ara, els tripulants del vol fins a Caracas faran nit a Punta Cana, República Dominicana. Iberia pot prendre avui una mesura semblant. De fet, ahir ja va anul·lar el vol amb Caracas. I aquest és el botí que un grup de lladres va aconseguir a la zona de Manacor. La banda ja ha estat detinguda per la Guàrdia Civil, que ara exposa els objectes requisats en aquesta banda, fruit d'una trentena de robatoris al Llevant de Mallorca. Estaran exposats fins dia 22. El propietari del polèmic xalet Pastera de Sant Antoni no rebrà una compensació econòmica després que l'Ajuntament li va tallar la llum. Així ho han decidit els tribunals. El consistori volia així posar fi als lloguers il·legals de l'immoble, que reporten al propietari uns ingressos de més de 100.000 euros. Tanmateix, s'hi continuen llogant habitacions. Xavier Pericay no vol qüestionar de la seva posició com a líder de Ciutadans a les Balears després que a les primàries del partit es va elegir Marc Pere Ribas com a número 1 de la llista taronja al Parlament. Pericay assegura, però, que no optarà cap candidatura i que es replantejarà el seu futur polític. I als esports, Dani, Rafael Nadal supera amb nota el seu primer obstacle Indian Wells. Sí, el manacorí ha debutat amb nota en aquest primer torneig, primer Masters 1000 de la temporada. Victòria contundent de Nadal per començar amb bon peu el torneig californià. El rival, el nord-americà Jared Donaldson, res no ha pogut fer per intentar aturar el mallorquí. Nadal ha resolt el partit en 2 sets per un doble 6-1. Amb aquesta victòria, el tenista es classifica per la tercera ronda del torneig, on s'enfrontarà ara a l'argentí Diego Schwartzman. També amb força ha debutat Joan Mir al Mundial de MotoGP, mà a mà amb els millors i 8a posició per ell al Gran Premi de Qatar. Més discret, Lorenzo, 13, en la seva primera carrera a Mundo. I en futbol, el Mallorca frega de nou el play-off gràcies, en part, als gols d'Estupiñán. Dissabte contra l'Oviedo va marcar el tercer aquesta temporada. Tots han estat per obrir el marcador i tots han servit per sumar punts. El darrer deixa l'equip a 2 de la 6a plaça. I avui també us explicarem la polèmica entorn al camí que dona accés al jaciment de Son Mercè de Baix a Ferreries. Després d'anys sense cap restricció, ara els propietaris de la finca han decidit que només s'hi podrà passar un dia a la setmana. El jaciment és bé d'interès cultural i això és el que estableix la normativa. La propietat de Son Mercè diu que el Consell s'ha desentès de tenir cura del camí. La institució insular ho nega.